Bon dia València, bon dia gent que heu vingut de comarques. Esteu bé així? No és bonic estar en un teatre, juntant política i teatre com a promesa de futur de lo que ens espera. Benvinguts! Que bonic ho fa, un teatre ple de tarongeta, ple de moraet, tots juntets així, calentets també estem, no? Estem molt bé avui així. Mireu, i estem molt bé perquè, a més, això ja estem en la recta final, ja podem fer el compte enrere. Abans ho parlava el nostre primer president, el que ha passat aquests últims anys. Jo vaig a centrar-me en aquests últims 4 anys, però algunes coses vos pareixeran que han passat fa un segle, que han passat fa molt de temps, però han passat tots aquests 4 anys, perquè jo he fet memòria i he repassat les legislatures, així com ha fet avui el president, i crec que aquesta és la pitjor legislatura en dècades que hem tingut. I això que hem tingut un president, i jo sí que vaig anomenar-lo com Aznar. Això que hem tingut un president com Aznar, aquesta és la pitjor legislatura a la que ens hem enfrontat en les últimes dècades. Però té algo bo. Sabeu què té de bo aquesta legislatura? Que se acaba, ja se ho heu après, Que se acaba. Que s'acaba, que queda molt poquet, que queda una setmaneta per acabar-la. Però mireu, anem a fer memòria. Perquè en aquesta campanya tenim que fer una cosa, que és fer memòria. Per a aquells que ara volen tapar totes les malifetes que han fet, nosaltres estem així per a recordar-lo. I estem així per a recordar que en aquests últims 4 anys s'ha rescatat la banca. Que primer diuen que no hi ha hagut rescat, i ahir encara un corifeo del poder, com el senyor Maruenda, que ix en les tertúlies de per la nit, en totes, que dius, ai mare, dia que no havia habido rescate a la banca, quan unes setmanes abans Rajoy havia dit que ell havia demanat aquest rescate. Dius, pónganse de acuerdo en las mentiras, por el amor de Dios, que si no, no nos aclarirem. Bueno, doncs així s'ha rescatat la banca. Però això ha tingut una contraprestació. Això té una contrapartida, perquè mentre en una mà rescataven la banca, en l'altra retallaven. Retallaven en educació, retallaven en sanitat, retallaven en dependència, retallaven en tot allò que la política ha de procurar per a fer la vida de les persones més digna. Però la banca sí que va tindre els diners, i milers d'empleats públics al carrer, i les cotitzacions de les persones que cuiden a les persones en dependència, que normalment solem ser les dones, se les carregaren. I aprovaren el medicamentazo. Se'n recordeu? Això també ha passat aquests 4 anys. Hem de fer memòria. El medicamentazo que fa que molta gent invisible d'este país tinga que triar entre medicar-se o menjar. Tinga que triar entre comprar els llibres als seus fills o curar-se una malaltia crònica. Això és el que ha passat aquests 4 anys. I aquests 4 anys han sigut els del copagos i repagos, a la gent més senzilla, que damunt ha tingut que sentir com li diuen que és que habéis vivido por encima de vuestras posibilidades. Això damunt hem tingut que suportar que se'ns insultara, perquè així n'hi ha algú que ha furtat per damunt de les nostres possibilitats. No hem viscut nosaltres per damunt de les nostres possibilitats. En estos 4 anys, hem tingut a Rodrigo Rato, per cert, l'impulsor d'aquesta llei del sòl, que va ser la llavor de la bombolla immobiliària. Que curiós, perquè ara pareix que no siga del PP. Heu vist que diuen ese senyor? Com si no haguera sigut vicepresident del govern d'Espanya, en Aznar. Com si no haguera impulsat aquesta llei del sòl, que ens ha dut a la pitjor crisi econòmica o a la pitjor estafa, com li vulgueu dir, que hem tingut que patir les generacions que avui estem així. Doncs se'n recordeu de Rato tocant la campaneta? Tiquitín, tiquitín. No l'hauran ficat això voltes en els telediaris? Mon pare, pobret, se li feia de nit. Quan veia aquestes imatges apagava la tele i se posava a blasfemar. Doncs això que era la imatge de l'èxit, l'eixida a Bànquia en bolsa, en realitat què n'hi havia darrere? La destrucció del nostre sistema financer, la destrucció de les nostres caixes, tapar els saquets que estaven fent en les caixes, donant crèdits a gent que ara estan tots imputats i a punt de ser jutjats, a gent com la família de Cotino, donaven crèdits per milions d'euros als seus amics sabent que no els podien tornar, carregant-se el nostre sistema financer. Però en una mà tocaven la campaneta i en l'altra saquejaven. En una mà tocaven la campaneta i en l'altra enviaven
estafadors a estafar a persones jubilades i pensionistes en les preferents. I això se veu que sí que sabien el que firmaven. I això se veu que sí. I damunt no li han donat així d'aquesta estafa. Així va i resulta que Ana Mato no sabia el que firmava. La princesa no sabia el que firmava, la del duque este. Ningú sabia el que firmava, xico, però els pensionistes i jubilats sí que sabien el contracte de preferents el que volia dir. Això sí que té. En una mà tocaven la campaneta i en l'altra se pegaven la vida pare en les targetes black. Més bé targetes brutes, targetes de diners, furtats a tots nosaltres per a ells comprar-se els seus capritxos. Això ha passat aquesta legislatura. I Rodrigo Rato és Mariano Rajoy. És el mateix, encara que ara vulguin dir que no. I aquesta ha sigut la legislatura que ha tingut un ministre d'Educació com el senyor Wert, que no deu de parlar-se ningú en el rellano de l'escalera, perquè s'ha tirat a tot el món damunt, als pares i mares, a tota la comunitat educativa, a les universitats, als alumnes, a tot el món, i ha aprovat una llei en solitari, que és una traïció. Mireu, més enllà dels titulars, aquesta llei està feta en una intenció molt perversa, perquè aquests no donen puntar sense fil, sempre n'hi ha una segona lectura. Està feta per a fer una educació de doble velocitat. Està feta per a que el sistema educatiu no tinga capacitat de ser un sistema que iguale, que pal·lie les orígens socioeconòmiques i culturals, les diferències dels orígens de cada xiquet i xiqueta, perquè no és el mateix vindre d'una casa humil o d'una casa en exclusió social que vindre d'una casa on la gent és classe mitja o fins i tot classe alta. No és el mateix, i el sistema educatiu, la seva funció primordial és procurar la igualtat de tots els xiquets i xiquetes vinguen de la situació socioeconòmica que vinguen. Esta llei està feta per lo contrari. Això que estem fent des de la Generalitat, que està fent el conseller Marsà, d'augmentar les beques universitàries, d'obrir els menjadors escolars, d'innovar pedagògicament, de donar més recursos per als xiquets en necessitats educatives especials. Això és el que se fa quan hi ha un govern que posa en el centre les persones i que vol igualar els xiquets i xiquetes perquè tinguin igualtat d'oportunitats i que els fills de treballadors i treballadores puguem seguir anar a la universitat com vam anar nosaltres, que sent fills de casa humil vam poder anar a la universitat. I això és el que el senyor Wert no volia. Això és el que el senyor Wert, que se crece com los toros en la plaza, no volia. I este senyor ara s'ha jubilat en un sueldazo, s'han pagat, tots se paguen un retiro d'or, però ha sigut del govern de Rajoy. Wert és Rajoy. Són el mateix, digues. En París està, en un sueldazo, i s'ha dut a tot el món que ha volgut. Este govern ha sigut el govern que ha fiat la creació d'ocupació a la Virgen del Rocío. Així ho va dir la ministra Fàtima Báñez. És que aquesta senyora és ministra. No és en el Club de la Comèdia els dissabtes per la nit, és ministra. És ministra. I ella va dir que la creació d'ocupació vindria a través de la Virgen del Rocío, com si no tinguera aquesta senyora prou faena. Però, en tot cas, mireu, ara que estem en campanya, i és que no me puc resistir a dir-ho, ara han promès 900.000 puestos de treball pel País Valencià. I tu fas els comptes i dius, vale, en 900.000 puestos de treball li donem faena als 600.000 parats que tenim i duguem 300.000 més per cobrir l'oferta, no? Perquè dius, no serà que estan prometent per damunt de les seues possibilitats? És més, estan prometent per damunt de les nostres necessitats? No serà que estan mentint per damunt de la nostra paciència? Esta és la legislatura on hem tingut un ministre com Gallardón. Ara, és que hem de fer memòria, a què pareix que fa molt? A que sí? Doncs ha passat tots aquests últims 4 anys i això tenim que anar per ahí comptant-ho. Hem tingut un ministre com Gallardón, enemic de la llibertat, sobretot enemic de la llibertat de les dones,
En l'excusa de la defensa de la vida és enemic de la llibertat de les dones. Volien legislar sobre el nostre ventre, volien legislar sobre la nostra llibertat en l'excusa de defensar la vida. Els mateixos que després retallaven les ajudes als xiquets i xiquetes que naixen en algun tipus de dependència. La vida es veu que només val per abans de néixer per a alguna gent. I és que els homes dèbils tenen molta por de les dones lliures i nosaltres volem un país de dones lliures. De dones lliures i de dones vives. De dones lliures i de dones vives, senyor Rivera, no és violència domèstica, és violència masclista. No passa entre quatre parets, ens agredeix a tots, ens mata un poquet a tots, ens fa un poquet menys lliures a tots. La violència masclista té un origen, que són les desigualtats entre homes i dones. La violència masclista té un origen, que és que la maté perquè era mia. És considerar les dones una propietat, una cosa, i no sers humans a nivell igual. Això que no sabia el senyor Gallardón, que entre altres perles va dir que en temps de crisi millor que només treballi un en la família. Què vol dir en això? Tornem al concepte franquista del cabeza de família, que treballen els homes i elles a casa a cuidar els malalts, a cuidar els xiquets, a cuidar les persones en dependència, però no en el mercat laboral, no a peu d'igualtat. I el senyor Rivera es veu que està ahí. Està ahí, fa 40 anys. Que llàstima ser tan jove per a ser tan viejuno. I aquesta és la legislatura on s'ha aprovat la reforma laboral. Una reforma laboral que també té una intenció perversa, que des de luego no és crear ocupació. La reforma laboral està feta per a deixar els treballadors i treballadores a soles front al poder, per a que aquesta dualitat empresa-treballador, que ja no és igual de per si, no tinga la possibilitat de la negociació col·lectiva a través dels sindicats. És deixar els treballadors i treballadores als peus dels cavalls. És que el que cobrava 1.000 ara cobra 500 i treballa 2 hores més. Això és la reforma laboral. Despedir més barato, igual que el contrato único de Rivera. És lo mateix, són lo mateix. I són els de la corrupció, no s'enganyem. Quan van fer candidat a Rajoy? Se'n recordeu? No estaven en un teatre. Estaven en Fira València gastant-se més de $500.000, que per cert ens deuen encara a tots els valencians i valencianes, i a USAES que ho van a pagar. A USAES que ho van a pagar. Se'n recordeu? Se'n recordeu en aquell sarau que va muntar el Bigotes? En el 2008, què dia entonces Rajoy? Paco Camps, contigo, arriba, abajo, al lado, izquierda, derecha, donde quieras. ¿Se'n recordeu? Són ixos, són els de Luis C. Fuerte, però no te chives, són els de Gürtelemar Sanós, són els de Blasco, que este ja està on tenia que estar. Que gusto, eh? Són els que furtaven els diners de la fam per a fer-se ells més rics. Són indolents, no els fa mal el patiment dels altres, no els fa mal el cor quan la gent pateix, la gent senzilla. I després de tot això, per si acas no teníem prou, ens aproven 2 lleis que ja són la traïció màxima al poble, que és la llei Mordassa. Diu, vos anem a apretar bé, però no aneu a poder protestar, ni plorar les vostres penes, ni tindre els drets constitucionals com el dret de reunió pacífica sense que anem a distorbar-vos. I la segona, una llei anomenada llei Berlusconi, la llei d'impunitat, acurtar els plaços d'investigació dels tribunals per a que se n'isquen de rosetes els delinqüents de coll blanc, els delinqüents ixos que van impolutos i en corbata, mentre la justícia és duríssima amb la gent senzilla que alguna vegada comet una equivocació en la seva vida. No només han comès els delictes, ara se volen indultar abans del juí. No només s'han indultat a través d'una llei d'indult on s'indultaven uns corruptes a altres, no. Ara volen indultar-se i ni tan sols anar a juí.
volen ser impunes en les seues fetxories i per això ho tenim que parar i per això els hem de fer fora, perquè no n'hi haurà pau pels corruptes, no n'hi haurà pau. Hem de fer memòria de tot això i de moltes coses més. Hem de fer memòria, però també hem de fer memòria de la resistència. I ara permeteu-me, així, en València, que faça un poquet de memòria de la resistència i que posi en valor a una persona com Joan Baldoví, que a Soletes, en un congrés molt gran, com diu ella, en unes estores molt grosses, que costa hasta caminar per allí. Mira, jo, Joan, quan te veia per allí, te ho vaig dir en Alacant, però vull dir-ho així també en valencià, quan el veia per allí i pujava a la trona i mos posaven ahí tots davant de la televisió, sabeu, com abans, no? I mos posaven ahí en el grup tots en la televisió, que és Baldoví, que és Baldoví. A més, tenies que estar atenta perquè com parlava tan poquet, si anaves un poquet tard ja t'ho havies perdut. I jo sempre pensava, sempre me'n recordava d'un poema de León Felipe, musicat per Serrat, sabeu que a mi m'agrada molt la poesia, que diu, ¿cuántas veces, Don Quijote, por esa misma llanura, en horas de desaliento, así te miro pasar? ¿Y cuántas veces te grito, hazme un sitio en tu montura y llévame a tu lugar? Ponme a la grupa contigo, caballero del honor. Eres el nuestro caballero del honor. Joan, Baldo, eres el nostre cavaller de l'honor, perquè a tot això que hem contat avui t'has enfrontat, tu a Soletes. A la reforma laboral els esclafares una Coca-Cola quan l'ERE que tirava als treballadors de Coca-Cola al carrer en una empresa que té beneficis. Per a lluitar contra els desnonaments que deixava en el carrer a milers de persones per no poder pagar la hipoteca, feres un striptease i mostrares la camiseta de la pah i ens omplires a tots de dignitat. Quan tragueres el pa en el Congrés, reivindicant un finançament just i constitucional per als valencians, per a poder fer aquestes polítiques que fem ara en els ajuntaments i en la Generalitat, que posen en el centre les persones, quan tragueres el pa, Joan, ens donares de menjar a tots nosaltres. I per això, el dia 20 hem de rematar la faena que començarem el dia 24. El dia 24 vam aconseguir una cosa en este país, que és situar a Compromís Podem com a primera força política de les Corts Valencianes. I el dia 20 hem de rematar aquesta faena. El dia 24 farem alcalde de València Joan Ribó. Farem alcalde de València Joan Ribó i hem de rematar el dia 20 la faena. Per cert, vos tinc que contar una cosa que m'ha passat avui venint. Anava jo per la plaça de l'Ajuntament, Joan, i he passat per la porta de l'Ajuntament i allà hi havia un jolgorio i una festa. Últimament a la plaça de l'Ajuntament jo veig gent feliç i és una cosa bonica, no? I alço la mira i veig un bando. I portava 24 anys veient els bandos que ficava Rita Barberà Nolla i avui ficava Joan Ribó Canut i m'ha vingut saltant d'alegria al cor que no vos podeu imaginar l'alegria que m'ha donat perquè era la primera vegada que era conscient a través d'aquest bando que efectivament el 24 farem alcalde a Joan Ribó i el 20 hem de rematar la faena. I acabe un altre poema, perquè el temps de Llanero Solitario, Joan, s'ha acabat també. S'acaba la legislatura de Rajoy i també el teu temps de Llanero Solitario. Ara ve un altre temps. I acaba un altre poema de Walt Whitman, que diu: «Oh capitán, mi capitán, nuestro terrible viaje ha terminado. El barco ha sobrevivido a todos los escollos. Hemos ganado el premio que anhelábamos, el puerto está cerca. Oigo las campanas, el pueblo entero regocijado. Joan, Baldoví, Baldo, oh capitán, mi capitán, dus-mos a guanyar el dia 20. Som l'equip
guanyador d'una causa invencible, a guanyar. És el moment.